Úrsula Perona és psicòloga infantil i divulgadora especialitzada en psicologia clínica. Desenrotlla la seva activitat professional a Alacant, especialment interessada en la relació entre parentalitat i benestar infantil, posa el focus en el treball de suport a mares i pares per a millorar l'experiència de la criança. Avui coneixerem la importància d'una bona salut mental, especialment després d'esta situació intensa que estem vivint. A més, parlarem del grooming i de l'atenció als més xicotets. Parlarem del seu reixit llibre Hijos de alta demanda. Es tracta d'un terme poc conegut que descriu xiquets de temperament fort, intensos i molt sensibles i moguts. Xiquets que no tenen cap patologia ni trastorn, però que reuneixen unes característiques de personalitat que sovint compliquen prou la criança. Educar un xiquet d'alta demanda és un repte, però un repte meravellós. Tens un fil molt intens, demandant, i que et va aportar al límit moltes vegades. Però aquesta forta personalitat té un costat molt bonic i reconfortant. Un xiquet d'alta demanda es convertirà en un adult sensible, afectuós, intel·ligent, perseverant en els seus objectius i molt interessant. Soy Úrsula Perona, soy psicóloga infantil y voy a hablaros de mi libro. Es mi primer libro, Hijos de alta demanda. Y nace con la intención de que conozcáis mejor eh, a estos niños tan especiales, tan maravillosos, pero que nos complican un poquito más la crianza. Son niños que tienen lo que se llama en psicología un temperamento fuerte y esto se hace patente en la intensidad de sus emociones, en su elevado nivel de actividad, el exceso de movimiento y en los retos que en general suponen para la crianza. Sobre todo, como su nombre indica, la alta necesidad constante de atención por nuestra parte es un libro práctico dirigido a padres a maestros y a educadores en el que conoceremos mejor y nos ayudará a identificar si nuestro hijo cumple o no con estas características y es por lo tanto un niño de alta demanda y he intentado daros pautas que os puedan ayudar en la crianza para que os sintáis menos culpables eh, menos incompetentes como padres dejéis de pensar que vuestro hijo se comporta así porque no sabéis eh, educarle y simplemente seáis capaces de adaptar eh, a su personalidad y a su temperamento, bueno, pues vuestra forma de criarle y educarle para que sea mucho más gratificante para todos.